Bona tarda a tots, benvinguts. La càtedra Ferrer-Timora de la Universitat de Girona ha convidat aquest any, després de 24 anys d'existència, el professor Zygmunt Bauman. I tenim el goig que el Centre Cultural La Mercè el convidi també avui a fer una sessió oberta per la ciutadania. Agraeixo molt que la Mercè em convidi a mi a fer la presentació del professor Bauman. De fet, Bauman és un dels intel·lectuals més importants, a ell li sabrà greu que ho digui, tant és, més importants, més rellevants de l'actualitat. Vostès, tots vostès, els d'aquesta sala i els de no sé quantes sales més aquí, oi, en són testimonis, oi, de l'interès que suscita una persona que no només pensa amb seriositat i amb profunditat els temes, sinó que els sap explicar i comunicar molt bé. Per això estem tan i tan contents de tenir-lo aquí. Per nosaltres és un privilegi, és un honor, és una gran satisfacció. Estic segur que vostès ho aprofitaran i en gaudiran moltíssim. La idea és que ell faci una exposició, després farem res un minut de pausa, i hi podrà haver intervencions per part de vostès, preguntes, si volen, que les podran fer en català perfectament, perquè hi ha traducció simultània i, per tant, ell tindrà els auriculars i ho podrà sentir en traducció simultània. El que passa és que ja des d'ara els agrairia molt que no es fessin més discursos que el seu, és a dir, que el que hi hagués fossin preguntes, si és que algú en té alguna. Si no en tenen cap, com que ell també ho apreciarà, simplement l'atenció que vostès li prestaran. Ja dic que és un privilegi tenir el professor Bauman aquí amb nosaltres, privilegi que es produeix poques vegades a aquest nivell, i per això n'estem tan contents. Avui ens parlarà, ell va proposar diversos títols, la veritat és que confesso que vaig ser jo el que vaig triar el títol definitiu, perquè em va semblar que l'inventor del terme modernitat líquida ja era conegut justament per això. És una expressió absolutament fantàstica, oi? Però que segurament que molts de vostès coneixien aquest terreny del seu pensament més que no pas altres. I per això quan ell va proposar el tema d'Europa, naixement o mort agònica, va semblar que era un tema absolutament esplèndid. La crisi europea, els sentiments barrejats que tenim avui els europeus, que puguin passar una mica per el sedàs d'una ment lúcida i crítica com la seva. És per això que avui parlarà d'Europa, naixement o mort agònica. Professor Bauman, moltíssimes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies, professor Terry Cabres. Crec que ara s'han format un seguit d'expectatives molt elevades i ara el problema serà meu, perquè no sé si podré complir amb el que s'ha promès. Com suposo que ja deuen haver suposat a partir del títol que hem posat en aquesta conferència, el problema d'Europa no és, de fet, un interrogant, no busca una resposta. No estem qüestionant, diguem, l'existència d'Europa, ni tampoc és problemàtic pel que fa al missatge que vull transmetre. Jo suposo que vostès ja estan d'acord que Europa està passant per un patiment, alguna mena de patiment, i aquí la pregunta o el misteri que hauríem d'anar explorant i resolent és quina mena de dolor estem passant, quin patiment, sobretot
Doncs perquè passem per uns dolors que normalment associem al part, és a dir, al naixement d'una cosa nova. És aquesta mena de dolor el que sentim, o és un dolor potser que acostuma a succeir abans de l'agonia, aquella mort agònica que el que anuncia és el final? Per tant, ens hauríem de plantejar si és l'inici o el final. Em sembla que no existeix tampoc una resposta adequada, escaient avui en dia, que puguem, doncs, que ens serveixi per respondre a aquesta pregunta, si és un naixement o una mort agònica. La resposta d'aquesta pregunta l'anirem creant, és a dir, que no existeix encara, l'anirem fabricant entre tots, gràcies a les nostres accions, en certa manera, i el nostre, doncs, la nostra determinació, les nostres preferències, la nostra capacitat per anar dissenyant i ideant unes solucions més escaients, doncs, evidentment, amb la nostra propensió a cometre errors i equivocar-nos de camí, tot hi tindrà a veure. I voldria fer aquest advertiment, senyores i senyors, des del principi. No abordaré la qüestió del futur d'Europa, perquè no tinc una línia directa amb Déu Nostre Senyor que em pugui dir exactament què passarà. No tinc una bola de vidre per conèixer el futur, i tampoc tinc, diguem, les qualificacions o les capacitats d'un profeta. Jo sóc sociòleg, i els sociòlegs, doncs, intentem explicar de manera molt precisa qualsevol tema, però sobretot coses que ja han succeït. La nostra capacitat de predir el futur, diguem que és bastant minvada, i és la mateixa que qualsevol persona d'aquesta sala. Per tant, jo fa més de 60 anys que em dedico a la sociologia i ja puc dir que no tinc aquesta capacitat de ser un profeta. Per tant, no parlarem tant del futur, sinó que abordarem el present, el moment en què ens ocupa, i com hem arribat fins aquí, és a dir, quin és el camí que ens ha portat fins al present. En segon lloc, també m'agradaria, doncs, analitzar quins són els dilemes als quals ens encarem, quins són els problemes que són davant nostre. Ara bé, en l'actualitat ens trobem en una situació en què el creador Hipòcrates de la professió mèdica, doncs, ja parlava d'aquesta situació i en deia la crisi, una crisi. En la medicina se'n diu crisi també. Una crisi és una metàfora en medicina, originalment ve d'aquest àmbit mèdic, però l'hem traslladat a qualsevol àmbit de la nostra vida. En parlem de l'economia, de la política, de la història, els moments bèl·lics. Quin és el comú de totes aquestes aplicacions de la metàfora? Supòsit bàsic, i és el de decisions, un moment de decisions molt radicals, molt determinants. Ens toca prendre decisions importants. Potser l'aproximació més propera a la crisi és quan ens trobem en una cruïlla, no? No saps si vas cap a l'esquerra, cap a la dreta, no tens clar quin és el camí correcte que has de prendre. Els senyals, diguem, els cartells que indiquen cap on has d'anar no queden gaire clars, i i, doncs, el proper pas que prendràs anirà a millor, veuràs una millora, una cura per al pacient, si encara som al camp mèdic, o potser el camí que tries és un error i et porta aquesta mort terminal, o accelera, diguem, el procés de defunció. Bé, això com s'aplica a la situació que vivim? Les persones que treballen en la política, que són professionals de l'àmbit de la política, i persones que viuen a través de les conseqüències d'aquesta política que es fa. La gent que pateix, diguem, el fruit i el resultat d'aquestes polítiques que després s'apliquen. Jo crec que per poder respondre a aquesta pregunta hauria de citar Havel, l'antic president de la República Txeca, que era una persona molt i molt conscient dels funcionaments interns de la política, perquè va explorar la política no des dels llibres, sinó des de la pràctica, i la pràctica des de tots els àmbits.
va dedicar molts anys de la seva vida, com, diguem, va passar molts anys en els... tant als palaus de la política com a pres polític, és a dir, que va viure el millor i el pitjor, coneix doncs, la part bona i la dolenta de la política, i doncs, va fer el possible també per previure, doncs, per predir què passaria en el futur, abans de la insurrecció, abans de la caiguda del comunisme al seu país. Doncs, era una pregunta que a Vaclav Havel doncs, el perseguia. Era poeta, no sé si ho sabreu, i per tant doncs, la resposta la va donar amb una metàfora molt lírica i molt bonica. I Havel va dir, si voleu predir què passarà en el futur, primer necessites saber quina mena de cançons la nació està preparada per cantar. Doncs fent referència a aquesta idea, que tots nosaltres doncs, som aquí, som membres d'una societat i no sabem, no coneixem encara, no som ni tan sols conscients de les conseqüències d'això que estem construint, de la història que estem construint junts o que ens estan construint per nosaltres. Però la propera frase, pronunciada també just després d'això pel mateix president Havel, doncs va dir, sí, però el problema és que no és impossible que sapiguem exactament quines són aquestes cançons que el país vol cantar l'any que ve. I aquest és el problema. No tan sols les que estan preparats per cantar, sinó les que cantarem l'any que ve. Som impredictibles. Un dia podem triar una cosa i l'endemà una altra. Som criatures doncs, molt volubles i hi ha tot un seguit de factors que ens afecten les tries i per tant costa molt predir. Potser prediràs el moviment, una trajectòria d'un electró, d'un positró i aquesta mena de coses o l'acció fins i tot dels animals que són més fàcils de predir, però les prediccions aplicades al desenvolupament de la història, a l'evolució de la història humana se sap, s'ha demostrat doncs que molt sovint acaben a la paperera de la història perquè mai s'acaben de complir. Jo mateix doncs, he passat ja per moltes experiències d'aquesta mena en què les meves prediccions al final no es van complir i per tant en aquest sentit intento doncs, mostrar molta cautela per no cometre els mateixos errors del passat. Però sí que és veritat que som en aquest moment de crisi i les coses poden anar per un camí o per un altre. Repeteixo el que he dit al principi. Jo, la meva intenció és reflexionar juntament amb tots vosaltres sobre com hem arribat fins aquí, en aquest patiment, quin és el camí que ens ha portat fins al moment present. I en segon lloc, doncs, quines són les conseqüències. És a dir, quins són els dilemes que ens toca abordar, que hem de saber manegar, que hem d'intentar resoldre per poder doncs, trobar una sortida d'aquesta situació de crisi. Bé, m'agradaria doncs, que m'acompanyessin en aquest viatge que ens remuntarem de 5 segles. Crec, sóc de l'opinió, que tot va començar llavors. I ja els aviso que la història, molt sovint intentem recordar-la, i es pot reexplicar fent servir històries molt diferents. La meva és una, tan sols, una de les possibles històries. També es pot explicar la història del nostre continent, d'Europa, amb interpretacions molt diferents. Segurament cadascuna d'aquestes històries doncs, tindrà sempre un nucli de veritat, però, evidentment, aquesta l'he triada jo i és la que vull compartir amb tots vosaltres. Fa més de 5 segles, més o menys, el 1555 va ser un any en què Europa es troba en una situació molt difícil, molt més difícil que la que patim actualment. No té comparació, un seguit de guerres religioses constants, una devastació absoluta, arrasaven gran part d'Europa occidental. Segons alguns càlculs, la meitat
de la població de les terres germàniques, dels països germànics, van quedar destruïts, van ser assassinats per aquestes guerres religioses i també per les epidèmies que en aquella època afectaven constantment la guerra, solien acompanyar les situacions bèl·liques. Europa va quedar arrasada i el 1555 van veure el primer intent quan els principals països, les principals dinasties europees van confluir a la ciutat alemanya d'Habsburg per poder trobar alguna fórmula, es van aplegar per buscar una solució, per posar fi a tots aquests assassinats, aquesta mort i aquestes massacres que estaven desolant Europa. Massacres i matances, però combinades amb un seguit de catàstrofes naturals, epidèmies, etc., que compartia tota la població europea. Tothom creia que era el càstig pels pecats humans, és a dir, que Déu ens estava castigant a tots. Això ho tenia tothom clar. El que no estava clar era quin Déu era el que castigava, perquè era l'època de la Reforma i la Contrarreforma, com sabeu, i per tant Europa estava radicalment dividida entre diferents concepcions de la cristiandat. Per tant, es van aplegar a la ciutat d'Habsburg i a partir de llavors van intentar trobar una fórmula que encara avui dia, no tant amb aquestes paraules, no tan explícitament, però encara la trobem molt arrelada en la nostra situació contemporània. La fórmula cuius regio, eius regio. Això significa que aquell qui mani té dret a decidir a quin Déu, diguem, subordina aquest càstig que s'acaba aplicant. Si això succeeix, els països, els estats, aquests estats dinàstics d'aquella època, no quedaran fragmentats entre diferents faccions bèl·liques i es continuaran assassinant, sinó que cada religió, cada creença, quedarà separada de manera territorial de les altres, cadascuna tindrà la seva zona particular, i potser amb això la guerra s'aturarà. Estem parlant encara de l'any 1555, però es va trigar gairebé un segle més, 100 anys d'història de vessament de sang, perquè aquesta fórmula comencés a ser acceptada i es comencés a aplicar als països europeus. Em sembla que potser la fita que marca la història europea va ser el 1648. L'any va ser el 1648, un any en què els delegats de les dinasties governants van anar a dues ciutats alemanyes, Münster i Osnabrück, i en aquestes ciutats per fi van arribar a un acord. A partir d'aquell moment, dins dels confins d'un país, aquell qui governi, aquell qui mani sobre aquell territori, tindrà tan sols una religió en aquell territori i les altres no existiran. Hi haurà sempre una religió per territori. El problema, abans d'aquella època, és que cadascuna de les denominacions religioses eren monoteistes, és a dir, creien, sempre es basaven en la creença, en un únic Déu, no una multitud de déus, però aquests monoteismes en plural vivien en uns entorns politeistes, és a dir, que l'intent era separar-los, aïllar-los, i cada modalitat o cada varietat del monoteisme podia tenir el seu propi territori sobirà. Alhora, en la mateixa línia,
es van acordar tot un seguit d'altres coses, diguem-ne, realitats polítiques, accions polítiques, que no van ser aprovades directament, però sí que van ser fruit o conseqüències d'aquesta decisió. El principi, per exemple, de la sobirania, aquesta idea moderna de la sobirania, la capacitat de la potència per decidir sobre tots els aspectes de la vida humana, i els límits serien tan sols els propis, és a dir, les restriccions que hi haurien sobre aquesta sobirania doncs vindrien donades per aquesta mena de legislació. També es va aprovar el principi de la territorialitat. La sobirania territorial anaven sempre de la mà, és a dir, que si passaves d'un territori a un altre, travessaves una frontera i, per tant, doncs, trobaves nous reglaments, principis, prohibicions, i en aquella època doncs, evidentment, també conseqüències. El meu suggeriment és, senyores i senyors, que encara vivim avui dia a l'ombra d'aquests canvis, canvis històrics que vam veure amb l'acord de Westfàlia, conegut amb el temps com l'acord de Westfàlia, perquè això va succeir a Westfàlia, a totes aquestes ciutats o aquests pobles que els esmenti, que els he comentat, doncs estaven ubicats a Westfàlia. Doncs aquest acord, els acords de Westfàlia encara existeixen avui dia. De fet, van passar per unes transformacions històriques, com veieu o com suposeu, evidentment, a partir de tot el que ja he dit de moment, els acords de Westfàlia van néixer, diguem, en forma religiosa. Diguem que el principi, les regles d'aquell joc eren doncs, en quin déu creiem, quin és el déu real i els altres, per tant, qui són els falsos. Semblava doncs, que tot es basava en la religió, en les creences, en les conviccions. De fet, aquest caràcter va anar canviant, és a dir, la seva naturalesa es va modificar. I jo crec que la propera fita en la història europea va ser el 1755, exactament 200 anys després d'aquell primer acord o aquella primera reunió d'Augsburg. El 1755 va ser la propera fita d'aquest viatge. El 1755, senyores i senyors, és el que en diem la catàstrofe de Lisboa. La catàstrofe de Lisboa, que segurament recordaran. Evidentment, això s'ensenyava, diguem, a les escoles, perquè Portugal era un imperi molt poderós, que també doncs, tenia gran part del continent sud-americà. Lisboa formava part d'un dels centres més poderosos de negoci, del comerç, però també de les obres intel·lectuals, de la filosofia, de l'art, etc. Un d'aquests centres tan importants, diguem, o motius d'orgull per a Europa, al cap i a la fi, doncs, ja ens trobàvem al mig de l'era de la Il·lustració, de l'època de la Il·lustració. Europa doncs, mirava fora a la resta del món i es va arribar a la conclusió que la mentalitat, el tipus de mentalitat o de lleis o d'acords polítics, de moralitat que hem anat desenvolupant a Europa, de fet, es va considerar que des de la seva pròpia naturalesa era doncs, el futur universal per a la humanitat. La resta del món doncs, haurien d'acceptar la mateixa manera de viure amb un estatus molt diferent, evidentment, perquè Europa es considerava molt més avançada que la resta. I de cop i volta, doncs, Lisboa va quedar destruïda. En un dia, primer va haver-hi un terratrèmol, molt diferent de la resta que havien succeït, perquè normalment el terratrèmol doncs, és molt concentrat i en qüestió de segons ja ha acabat, en 30 segons, un minut màxim, solen ser curts, però de fet Lisboa va quedar destruïda perquè va durar 15 minuts. Va ser un terratrèmol llarguíssim a arrasar la ciutat. No tenia precedents realment en la història registrada que tinguéssim constància.
De fet, no va ser un terratrèmol de 15 minuts, sinó que va haver-hi tres terratrèmols, rèpliques, que van venir, es van succeir molt ràpidament. Lisboa va quedar totalment enrunada, però llavors el que avui dia en diríem un tsunami, doncs va arribar també a la ciutat. Aquests terratrèmols, diguem, des del mar, marins, al fons marí, que genera tot un seguit d'onades llarguíssimes i altíssimes que s'enduen per davant qualsevol cosa que queda, en aquest cas el que quedava del terratrèmol. I després del tsunami, per motius totalment misteriosos que encara en l'actualitat no hem sabut esclarir, va haver-hi un incendi. Un incendi doncs, que va durar dies i va arrasar les poques coses que quedaven i Lisboa va quedar absolutament arrasada. Les ments més importants d'Europa d'aquella època, filòsofs de la il·lustració, van començar a disputar-se. Potser la més coneguda d'aquestes disputes va ser la de Voltaire i Rousseau. Què cal fer? Per quin camí hem de tirar? Rousseau el que volia era tornar als orígens, a una època potser més segura, més certa, sense totes aquestes innovacions modernes i totes aquestes modernors que hi havia, que el que feia era generar més problemes per a la humanitat. A Lisboa, doncs, diguem que van ser castigats perquè tenien uns edificis molt moderns i doncs, en l'art també havien progressat i, per tant, si tornaven a l'origen, no hagués passat tot això. I, en canvi, Voltaire volia doncs, tirar endavant cap al futur, cap al progrés, diguem, de la raó humana, etc. Però tots, tot i que tenien diferents opinions, estaven d'acord en un aspecte. Estaven d'acord perquè, segons ells, no tenia cap sentit pensar que allò era un càstig diví pels pecats humans. Això no. És a dir, senzillament, perquè hi havia un terratrèmol, un tsunami o un incendi, diguem, no podia seleccionar els pecadors i deixar lliures i vius els altres. Tothom va pagar el mateix preu. Per tant, es podia deduir que no era un càstig diví. És a dir, que no havien d'acatar uns principis divins o humans de la moralitat. Els bons actes, en teoria, haurien d'haver estat recompensats, no? I les maldats castigades. Però la naturalesa era cega. És a dir, Déu havia generat la naturalesa, molt bé, però era cega i, per tant, repartia esquerra i dreta, a tort i a dret, sense cap mena de lògica ni principis. Això significava que fins aleshores el món no era un producte final, finalitzat, sinó que calia també inversions, esforços suplementaris. I també, una cosa molt important, per arribar a un destí, diguem, positiu, que és el que volem per al nostre futur, era important també que els humans agafessin les regnes del seu futur i que, per tant, poguessin gestionar el seu futur. Va quedar evident aquest fet, gairebé obligatori, en cert sentit, per aquests desastres i la impressió que van generar tota la destrucció de Lisboa. Va haver-hi doncs, uns grans aixecaments, va ser una decisió força arrogant, evidentment. Dir que l'humà havia d'agafar les regnes va ser una cruïlla, un moment, una fita històrica. Però el més important era la fórmula de com calia aplicar aquestes noves idees. Ja l'havien heretada de tots aquests acords de Westfàlia. La fórmula era aquesta que ja he dit en llatí, és a dir, que cada territori un déu, cada governant un principi, però van canviar religió per natio, és a dir, la religió per la nació. Per tant, qui vecchius natio, és a dir, que va néixer l'estat-nació, va néixer el que coneixem avui dia per l'estat-nació. L'estat-nació va aparèixer i a partir d'aquí tota la mentalitat va anar canviant, seguint aquest naixement
perquè en comptes de justificar o d'explicar aquest dret a governar perquè érem ungits, diguem, per uns poders sobrenaturals, ara no, ara el governant s'havia de legitimar ell mateix pel consentiment dels seus súbdits. Havien de ser els súbdits qui hi donessin el vistiplau, o bé elegint-lo, o si més no, doncs expressant el seu vistiplau o el seu acord, diguem, per al seu mandat. Aquest era el principi. I a partir d'aquí va començar l'era de la construcció de nacions. Això és important subratllar-ho, perquè va ser una època que va avançar en paral·lel a la construcció de l'estat modern. Van ser dos processos paral·lels i entrellaçats, interconnectats. L'un no podia avançar sense l'altre. La nació necessitava l'estat, el poder de l'estat, el dret per aplicar mètodes coercitius, i amb això doncs podria anar guanyant la seva pròpia seguretat enfront de la competència, que en aquest cas doncs vindria d'altres grups nacionals que també podien pretendre doncs assolir aquest estat governant, no? Ernest Gellner, un dels més importants antropòlegs del segle XX, va dir que al principi d'aquesta era de la construcció dels estats hi va haver de 9 a 10 candidats, diguem, per a cada regió, per a cada territori de l'estat sobirà. Les nacions necessitaven l'estat perquè era qui legislava, era qui doncs desplegava el seu monopoli i feia complir gràcies a aquestes vies, diguem, de coacció, com Max Weber, pare, diguem, d'aquesta disciplina, va dir. És a dir, l'estat modern es distingeix pel seu monopoli de la força coercitiva, de la coacció, cosa que ja no es compleix avui dia. Això ho dic de passada, avui dia ja no és així, perquè ja tenim doncs empreses privades, presons privades, serveis de seguretat privats i tot un seguit de coses com aquestes. Per tant, el monopoli ara ja no existeix. Però llavors sí, llavors el monopoli de la seguretat el tenia l'Estat i per tant la nació ho necessitava. Quina mena de legislació es van crear en aquest sentit? Doncs pensem en Espanya, per exemple. No sé, diguem, fins i tot abans de la immigració, quantes llengües es poden parlar? Jo n'he comptat unes quantes. Es parlava espanyol, gallec, basc, valencià, català, evidentment, i el lleonès, em sembla, he llegit que una llengua es diu lleonès. Doncs en comptes de tantes llengües hauria d'haver-hi alguna mena de l'acadèmia de la llengua que fos la font d'autoritat i que digués quina d'aquesta llengua és la llengua de l'estat i quines són senzillament dialectes locals. Doncs, per exemple, el pla d'estudis de la carrera d'història, qui l'escriu, des de quin punt de vista? Ja he dit que la història es pot explicar des de prismes molt diferents. Per tant, quin serà aquest punt de vista? Quina serà la perspectiva amb què s'ensenyarà la història a tots els infants d'un país perquè puguin anar doncs, creant aquesta sensació de pertinença, de formar part d'una comunitat més gran? Fins i tot els calendaris eren també doncs, regionals, provincials. Cadascú tenia la seva manera de mesurar el temps, la seva llista, diguem, de festes, de dies festius, i doncs, cadascú recordava el seu passat, les fites històriques de la seva, el seu desenvolupament, i van dir no, en lloc d'això hem de tenir un únic calendari per a tot el país, per a tot el territori. Etcètera, etcètera. Hi havia moltes necessitats, moltes demandes que van començar doncs, a créixer i van anar madurant perquè aquestes comunitats que havien de ser nació requerien de l'Estat aquesta unificació. I és per això que parlem d'Estat-Nació, que són com dos aspectes del mateix fenomen, o dues cares del mateix procés. I l'Estat, alhora, també necessitava la nació. L'Estat necessitava la nació perquè no podia
Parlar de ser un ungit per Déu no podia tornar a justificar aquesta necessitat de disciplina entre la població perquè ho havia dit Déu. No ho podia fer ja. Quedava totalment fora de discussió. I per tant, es necessitaven noves formes de legitimar el poder de l'Estat. La legitimació la forma de legitimar que tots formen part d'una mateixa comunitat nacional, que tenim el mateix passat i que compartim el futur, que ens trobem en la mateixa situació i que per tant ens hem de comportar tots a la una i com amics de manera amistosa i unint les nostres forces i avançant al mateix rumb. És a dir, tot això es va defensar en nom del patriotisme, en nom també del futur de la comunitat on havies nascut, dels drets heretats, diguem, per naixement, i l'Estat doncs podia exigir aquesta disciplina, aquesta obediència a les lleis d'aquest país. Així és com van aparèixer els Estats-nació a partir de desenes, diguem, de doncs, principats i regions feudals i vescomtats, i així va créixer Alemanya amb tot un seguit de regnats, regnes i principats, Itàlia també. La tendència era doncs, anar doncs, creant una estat-nació a partir d'aquestes realitats. Però, evidentment, les regions que es considera que mereixien la sobirania. Abans he parlat dels acords de Westfàlia i ja he dit que sobretot es basava en la sobirania, no? Doncs el dret de poder complir les coses, fer complir les coses en el moment en què més interessava. Per tant, calia, diguem, tenir molts recursos per poder mereixer aquesta sobirania. Te l'havies de guanyar. La sobirania política es basava en tres tipus, en un trípode, en tres camins, diríem. Una pota d'aquest trípode era l'autarquia econòmica, és a dir, que l'Estat havia de tenir prou recursos per proveir els súbdits de la seva nació. Després, l'autarquia militar, aquesta seria una altra pota. Aquesta autarquia militar significa que el país ha de ser capaç de defensar els seus ciutadans respecte a d'altres individus que vulguin atacar. I la tercera pota d'aquest trípode de la sobirania, o de l'autarquia, millor dit, era la pota cultural. Totes les fórmules de la vida quotidiana que són necessàries perquè tot sigui adequat a les necessitats humanes. I tot això s'ha de fer dins del país, dins d'aquesta cultura. Una altra assumpció, una altra idea de l'Estat-nació era que l'Estat-nació ho té tot per garantir aquest tipus d'autarquies, aquestes bases, aquests fonaments per a la seva sobirania, i sobretot té dues coses que són necessàries perquè qualsevol decisió funcioni. La primera és el poder. El poder significa la capacitat de fer que les coses es facin. I la política, és a dir, la capacitat de decidir quines coses s'han de fer i quines coses no s'han de fer o s'han de deixar de banda. Tenir les dues coses alhora doncs permet a un país ser un gran estat. Per exemple, la Lliga de les Nacions, que va ser una institució global prèvia a la Segona Guerra Mundial, tenia 36 membres. 36 entitats i només aquestes 36 entitats doncs, tenien el dret de ser reconegudes com a entitats sobiranes. Ara les Nacions Unides hi ha més de 200 estats. Per tant, les demandes de sobirania o les condicions per a un territori sobirà s'han minvat des d'aleshores, s'han reduït considerablement des d'aleshores, però en tot cas, en aquell moment, la idea, l'assumpció, era que un estat-nació
havia de tenir aquests recursos culturals, econòmics, militars, i això era el que el permetia fer funcionar aquests principis de la sobirania territorial. El que ha passat, senyores i senyores, senyores i senyors, és que la sobirania territorial en gran mesura avui dia és una ficció, però és una ficció amb la que vivim dia a dia. Nosaltres funcionem amb aquesta idea que això encara és així, que això encara existeix. Fins i tot després de la Segona Guerra Mundial, quan es van crear les Nacions Unides, de fet, aquesta va ser la reacció dels nostres pares a aquelles massacres tremendes de la Segona Guerra Mundial. Doncs una reacció a aquesta Segona Guerra Mundial, i les Nacions Unides doncs es van crear, es va fundar, es va crear la Carta de les Nacions Unides, i les Nacions Unides segueixen funcionant en virtut d'aquesta carta, no ha canviat. En tot cas, la carta diu que la funció de les Nacions Unides és defensar aquesta sobirania inalienable de cada territori sobirà, de cada estat membre. Per tant, seguim aquesta línia de les Nacions Unides, però se'ls podria acusar, les Nacions Unides, de falses promeses, en realitat, perquè d'alguna manera això pressuposa que cada país té realment el control i el poder sobre els seus ciutadans, quan això no és, diríem, ben bé així. Això és el que ens agradaria pensar en aquesta era dels drets humans. Bé, el canvi fonamental que s'ha produït i que ha fet que aquest principi de la sobirania territorial sigui una ficció, una il·lusió, ha estat el procés de globalització. Aquest procés de globalització consisteix, o diríem, ha portat tot un procés que podríem anomenar una mena de divorci entre el poder i la política. En principi, aquests poders estan en les mateixes mans de l'estat-nació, i en aquí s'ha produït aquest divorci que comentava. Hi ha una bona part del poder que s'ha evaporat cap amunt una mica en l'espai, i de fet Manuel Castells ho comenta, parla precisament de com la política, aquestes activitats, aquestes institucions que ens ajuden, que ens permeten decidir quines són les coses que s'han de fer, doncs bé, la política se segueix fent tan local com abans, però el poder és global. La política és local, el poder és global. Per tant, sotmesa a les fronteres d'aquest estat-nació. El que és vàlid per Barcelona, o el que es decideix a Barcelona, doncs és vàlid només aquí a Barcelona o a Catalunya, o el que es decideix a Madrid, doncs és vàlid només per Espanya, o el que es decideix a Londres és vàlid per Gran Bretanya, etc. Quan, de fet, el poder, els poders són cada vegada més globals i floten una mica en l'espai i tenen el privilegi d'ignorar allò que es decideix a nivell local, allò que decideix o el que prefereix un país o un altre, allò que aquell país creu que s'ha de fer. Per tant, doncs es transgredeixen perfectament aquestes fronteres. Diríem que si un poder considera que les coses no van gaire ben donades per aquí, doncs poden anar cap a un altre lloc i, diríem, moure's en funció dels seus propis interessos, en funció de com funciona, per exemple, la mà d'obra,
dels seus interessos en aquest sentit. No lluiten, busquen llocs on no es lluiti, on no es facin vagues, senzillament una mica, o busquen senzillament mà d'obra que cobri $2 al dia. Per tant, el poder el tenim en allà, el tenim en allà, i és inabastable per les antigues institucions polítiques que tenim a la nostra disposició, al nostre abast. Bé, parlem d'Europa, la xerrada és sobre Europa, i Europa es troba doblement afectada per aquest gir de les coses, per aquesta evolució de les coses, i el que ha dit fins ara no només afecta el territori europeu, els països europeus, sinó que de fet afecta virtualment a qualsevol lloc del planeta. No hi ha ni un sol país que pugui dir d'una manera assertiva, amb una consciència clara, que ells realment són els amos de casa seva, que són ells els qui decideixen el 100% quines són les accions que s'han d'endegar, que s'han de dur a terme en el seu propi país. No ho poden dir, no ho poden dir. De fet, han de mirar per sobre de la seva espatlla, veure aviam què està passant, i han d'esperar d'una manera nerviosa allò, que veure què passa amb la borsa, veure què passa amb els valors i veure què passa amb aquelles decisions que s'han pres, si hi ha una evolució positiva o negativa, i veure una mica doncs quina és la tendència a tot plegat per tirar endavant. I això afecta a tothom, però Europa... Europa tenim com dos nivells d'organització, dos fronts diferents. Not unionized countries do not experience. I altres països potser no ho experimenten de la mateixa manera, però els europeus sí que ho fan. Every state is cada estat membre avui, one would say, under what I call, és el que jo anomeno, taking the metaphor from, traient una mica aquella metàfora de la psicologia clàssica, segueixen com una mena de... Under pressures, contradictory pressures. Diríem, segueixen una prova de tipus doble sec. Sides, pressures which are not easy... Perquè estan sotmesos a pressions que no són gens fàcils, que no són fàcilment copsables. Per exemple, la pressió de la població, en els països democràtics. Aviam, per exemple, depenem dels recursos. També depenem, evidentment, dels mandats. Hi ha molts governs que duren 4 anys, mandat de 4 anys. Aleshores, com pot saber exactament un país quina és la cançó que la seva població està disposada a cantar o té ganes de cantar? El que fan els governs és promeses conforme intentaran satisfer aquelles demandes dels electors. Fan promeses que tanmateix, i aquest és el problema, no tenen el poder de complir. Per què? Precisament per aquest divorci entre el poder i la política. Perquè en l'altra banda també han de comptar amb el comportament d'aquestes forces multinacionals que pululen una mica pel ciberespai i que són les que, de fet, decideixen fins a quin punt les decisions o les promeses fetes per aquests governs locals són complibles, realistes o no són realistes. Per tant, la capacitat està limitada en el seu territori, en aquest territori, en aquelles fronteres de l'estat-nació. I això afecta a tots els països. I tenim Europa. Europa, en allà dalt, en aquell nivell, però amb un doble paper, compte, amb un doble paper. D'una banda, tenim aquesta Europa que ha de donar una mena de seguretat per cadascun dels països de les nacions, que són petites,
per si mateixes difícilment poden realment resoldre les qüestions d'escala global, difícilment poden fer front a la competitivitat d'aquesta ingent entre els aspectes financers, les inversions, el mercat, totes aquestes qüestions, les empreses, etc. Però si les nacions s'ajunten, potser seran capaces, pensem, doncs, de crear una entitat política superior i de sumar, d'ajuntar aquesta capacitat política, aquestes capacitats, doncs, que puguin fer front a aquesta tasca. Nosaltres, europeus, membres de la Unió Europea, sense la Unió Europea ens sentiríem molt menys segurs, tindríem una situació molt més complicada, hauríem de fer front a aquestes pressions dels capitals, aquestes pressions del comerç mundial, etc. I de fet, una tercera part del producte global ja està fet per empreses multinacionals que de fet no pertanyen a cap país concret. I dues terceres parts del comerç global també està en mans d'empreses multinacionals que són propietàries, que estan, millor dit, en el ciberespai. Hi ha països potents com els Estats Units i fins i tot països com els Estats Units estan limitats. És a dir, no poden prendre decisions internes sense tenir en compte, per exemple, el resultat de la borsa a nivell global, sense adonar-se de la importància del moviment de capitals. Si en els capitals no els agrada la situació o les condicions d'un país concret, doncs aleshores no tenen cap obstacle per fugir d'allà i anar-se'n cap a una altra banda. Per tant, hi ha aquesta doble pressió. One role of European Union, planned role, assumed role. Un dels papers de la Unió Europea, precisament una de les funcions de la Unió Europea, era mitigar aquesta pressió, una mica parar-la, aturar-la, d'alguna manera, en benefici de la població d'aquells estats que formen part o que composen la Unió Europea. Sí, això és així, és cert. I si pensem realment en la situació actual, admetrem que fins a cert punt, no completament, no al 100%, però fins a cert punt, la Unió Europea sí que preserva una mica la identitat individual de cada estat membre, de cada nació. Ho fa més fàcil, si més no. Però, si mirem les coses des de la perspectiva dels legisladors nacionals de cada estat, els legisladors que estan subjectes a les eleccions i els vots de les persones que viuen només dintre d'aquell territori, aleshores, això no és així. Els europeus veuen les decisions que es prenen a Europa doncs, com concessions a aquesta pressió externa. La idea és que Europa està molt bé, però Europa és una mica també sospitosa de conspirar una mica contra els interessos nacionals sota la pressió d'aquests poders, d'aquests capitals supranacionals, dels mercats de treball, etc. I el cert és que això que acabo de dir, les dues coses són parcialment certes. Aquestes dues afirmacions són certes. És a dir, Europa, si realment vol sobreviure, si es vol mantenir aquesta unitat europea, política i econòmica, ha d'imposar algunes limitacions, alguns límits a la llibertat d'acció dels governs nacionals. Però d'altra banda,
ho fa per tal d'augmentar les oportunitats de cada estat de sobreviure, és a dir, de fer més segures les diverses identitats nacionals. Hi ha aquest doble paper. És, d'alguna manera, com una contradicció. I això és així, és una realitat. Ho veiem, no és una cosa inventada per un polític. És així per aquesta situació del món que he intentat explicar d'una manera molt breu, no? Amb aquest estudi doble cec que comentàvem abans. Europa està en aquesta doble posició d'intentar protegir, però alhora sotmesa a aquests altres poders. És com, a més, hem d'afegir una tercera dimensió. I és molt difícil decidir, perquè hi ha elements d'aquests dos aspectes que acabo de mencionar, que s'inclouen en aquesta tercera dimensió. És difícil de dir a favor de qui, en bé de qui s'han introduït cadascuna d'aquestes dimensions. Les coses s'han fet per augmentar la pressió sobre la nostra llibertat o, al contrari, es tracta d'una qüestió que està aquí per potenciar, per millorar la nostra llibertat d'acció, per tenir més recursos, més oportunitats d'implementar els plans que nosaltres intentem construir i desenvolupar per millorar la nostra vida, i de la gent que ens envolta. Quite a real objective ambivalence. Tenim aquesta ambivalència, aquest objectiu ambivalent, i Europa ha d'actuar amb aquesta situació ambivalent, amb aquesta paradoxa. Precisament per això hi ha gent que està a favor d'Europa, però europeus i euroescèptics. Hi ha gent enamorada del concepte de la Unió Europea i gent que més aviat estaria a favor de trencar una mica, de fugir d'aquestes institucions europees. Fins i tot hi ha gent que senzillament se separaria directament de la Unió Europea. Voices are heard. Sentim aquestes veus dispars. Jo visc al Regne Unit i aquestes veus cada vegada se senten amb més força. I per què? Doncs perquè la nostra perspectiva, diríem que a Europa veiem la resta del món i les forces globals a través del prisma europeu. És una mica com si es reciclés o reformés a través de l'administració de Brussel·les o del Consell d'Europa. I és com molt fàcil culpar el missatger que porta el missatge. Això s'ha fet des de temps ancestrals. Moltes vegades no es culpa el missatge, sinó el missatger. Amb això no estic pas dient que qualsevol decisió presa per les institucions europees sigui correcta. Ni estic dient que la combinació o la solució, per exemple, de refinançar la banca sigui correcta, en absolut. No ho estic suggerint, no ho estic dient, ni estic prenent partit, en absolut. El que estic dient és que aquells que representen els europeus en les institucions europees es troben exposats a aquest dilema i han de maniobrar dins d'aquest marc. Això és el que estic dient, perquè aquesta és la situació. I per què? Perquè tant si estem a nivell de l'Estat-nació com de la Unió Europea, tots estem depenent d'aquesta globalització i ens veiem forçats a buscar solucions locals a problemes que s'han produït d'una manera global. I, senyores i senyors, no hi ha solucions globals a problemes que s'han produït d'una manera global. Només hi poden haver solucions globals a aquests problemes que s'han produït d'una manera global. Un no es pot salvar sol.
de problemes que s'han produït, insisteixo, de manera global, és tan senzill com això. I aquesta és una situació objectiva. I això em du al tercer problema al qual s'enfronta Europa, d'una manera constant. From what I said just a moment ago, what follows is that we need to seek del que hem sentit fins ara, o del que he dit fins ara, el que crec que es pot deduir és que hem de trobar els mitjans polítics adequats per fer front a aquests poders globals. Hem de buscar solucions globals a aquests problemes globals. Nosaltres, europeus, i qualsevol altra persona o qualsevol altre país del planeta. Si mirem en el segle XVIII i XIX, ens adonarem que, de fet, aquesta situació ja s'ha produït abans. No és la primera vegada que ens confrontem a aquesta situació. Ja hi havia comunitats locals, i què vull dir comunitats? Locals vull dir coses realment locals, és a dir, en l'abast de qualsevol persona humana. Estic parlant, evidentment, d'èpoques en les que no existien no només ni els iPods ni els iPads, ni tampoc existien trens. La gent vivia i moria en un entorn, com a màxim es desplaçava 20 quilòmetres o 30 quilòmetres de casa seva, no anava gaire més lluny. Europa, de fet, estava controlada i les decisions es triaven justament a aquest nivell més local, més proper. What has happened in 18, late of 18, el que va passar a finals del segle XVIII, durant tot el segle XIX i part del segle XX, és el que Max Weber ja va mencionar com la separació del negoci de la llar, la separació negoci-llar. Així ho va anomenar Max Weber. És a dir, que hi havia qüestions, per exemple, familiars, que es resolien a nivell familiar, dins de l'entorn familiar, i després hi havia un altre nivell, que era la comunitat. Hi havia, per exemple, col·legis o associacions professionals d'artesans que treballaven plegats per resoldre qüestions que afectaven a diversos artesans o diversos comerciants, és a dir, hi havia gremis per resoldre aquells problemes locals a un nivell més ampli. S'intentava trobar una comunitat àmplia. Però els negocis més grans intentaven fugir d'aquest entramat de relacions, d'aquest teixit. Intentaven anar cap a una terra de ningú. Intentaven fugir del control de les forces polítiques perquè, com deia fa un moment, no volien cap mena de cosa que els limités, que intentés minvar o limitar aquell poder. Per tant, fugien d'aquesta comunitat. Si en aquí em lliguen de peus i de mans, doncs jo fujo i marxo. Tot el segle XIX, des de principis d'aquest segle, els anys de la història europea es van dedicar a l'aparició d'aquest nou estat modern i es van anar desenvolupant o intentar colonitzar, diguem, poder controlar tota aquesta terra de ningú on els negocis es trobaven i sobretot hi trobaven una seguretat més enllà de qualsevol altra consideració o legislació. És a dir, l'únic interès que primava era el del negoci i el de buscar-hi beneficis. Va haver-hi una lluita molt difícil, una lluita contra totes aquestes presències fortes de les empreses. La lluita
va ser per poder doncs, transplantar, diguem-ne, o traslladar la sensació de pertinença, aquesta lleialtat més humana, a les comunitats locals, que, és a dir, partir de l'arrel d'aquesta comunitat física a una comunitat més abstracta, una comunitat imaginada que era l'Estat. Va ser un salt molt important, era un salt doncs, de fe, gairebé, en aquella època, que ningú era capaç d'imaginar. Molta gent d'aquella època no pensava que això es pogués aconseguir. Per això dic que va ser una lluita, va ser, doncs, va implicar confrontacions, va haver-hi doncs, propostes de llei, reformes electorals, tot un seguit de canvis, per exemple, reglaments industrials per a les fàbriques, etc. I un seguit de reformes que es van anar desencadenant per poder doncs, acomplir aquest objectiu. Potser les dues guerres mundials van ser la culminació d'aquest procés, on la gent doncs, va anar a morir doncs, no tan sols en defensa dels altres, sinó també doncs, en el passat pel rei i pel país. I fins aquí la història del primer salt important que veiem a la història europea. I a continuació, senyores i senyors, Europa i la resta del món han de fer front a un segon salt, que és un salt semblant, però potser molt més difícil que el que ja hem viscut en segles anteriors. Un salt per arribar a l'entorn global. De fet, ja és la condició d'aquests poders, no? Que són qui decideixen les nostres vides. Doncs un cop més, política i poder són els dos pols importants. S'ha de fer possible, fan possible el control humà col·lectiu de cara al futur. I tothom intenta fer-se amb aquest control. Però per aconseguir-ho, hi ha una cosa força difícil d'imaginar en l'actualitat, de la mateixa manera que era difícil d'imaginar per aquella població en el nou estat modern que tinguessin una comunitat doncs, de tot un país. És el patriotisme de la humanitat que s'intenta conrear avui dia. La humanitat en el seu conjunt. Ens costa molt d'imaginar. Imaginar la totalitat, diguem, de la raça humana com una única comunitat. Una cosa equivalent a la mentalitat i també a les institucions que poguessin estar a aquesta alçada, no? A la dels nostres avantpassats que van anar desenvolupant per al servei, per al benefici de l'Estat-nació. Encara no ens hem posat de veritat a construir l'equivalent mundial de l'Estat-nació i d'aquestes institucions democràtiques de veritat. Encara no ens hi hem posat de veritat. Arribarà un moment, més tard o més d'hora, que ens haurem d'enfrontar i agafar aquesta ortiga, és a dir, aquesta dificultat espinosa. Evidentment, cadascú té la seva raó per justificar aquest canvi, però em sembla que ningú dubta que aquest camí no estarà ple de roses i de flors, sinó que serà un camí molt difícil per arribar a aquesta comunitat planetària i esperem que al final ho aconseguirem i que el resultat serà positiu, però el camí que ens hi portarà estarà ple de perills i segurament doncs, també ens caldran les estructures correctes. A més d'oferir-nos aquestes xarxes de seguretat de l'Estat-nació, tota aquesta estructura protectora de les identitats de cadascun dels nostres estats dins de la Unió Europea i també doncs, aquesta manera de pal·liar la pressió externa que recau sobre els estats membres, el tercer paper, la tercera funció d'Europa és la següent, senyores i senyors. Ho podríem comparar amb un laboratori immens. És com si Europa fos un laboratori i els instruments, les estratègies, les experiències o les estratègies, diguem-ne, que són més necessàries per a tot el món, per poder sobreviure en el nostre conjunt, doncs és evitar doncs, aquesta perdició o aquest destí fatídic comú. Però tenim uns
instruments que seran necessaris i s'estan experimentant com si fos un laboratori. Primer s'han de dissenyar, després s'han de fer provatures per veure si funcionen, alguns seran descartats i d'altres seran acceptats. I això és el que està fent Europa. Europa és aquest laboratori, tant si ho sabem com si no. Són un gran laboratori on s'estan fent proves. I per tant, la capacitat de poder fer aquest salt anar més enllà del principi de la integració social al nivell de l'estat-nació, anar més enllà, superar aquest límit, aquest ciment, diguem, aquest fonament tradicional de les nacions, que ha estat la base per aquesta mena de solidaritat o d'integració. Ara aquests instruments, si som capaços de consensuar-los, de trobar-los, ens ajudaran a fer aquest progrés enorme, seran un gran servei polític per a la resta de la humanitat, perquè la humanitat en el seu conjunt necessita aquestes vies, necessita trobar la forma d'ajustar, d'anar doncs, modificant la nostra manera de viure davant d'aquesta nova realitat que ens ha agafat de manera imprevista i que està molt més avançada de les nostres capacitats actuals per intervenir-hi. Per tant, ara la humanitat en el seu conjunt ha de buscar aquests nous mètodes i aconseguir doncs, aquesta unió i els hem d'anar creant. Esperem que des de la perspectiva diguem, dels historiadors del futur després pensin en aquest període que estem vivint tots i que es recordi, que es registri no tan sols com els dolors o no com uns dolors de l'agonia, sinó com uns dolors del part, del naixement. Un naixement difícil per cesària, segurament, caldrà, però bé, mentre que neixi sa, doncs serà un naixement de noves formes de viure i de conviure. Per exemple, doncs, basades en la cooperació amistosa i no en aquesta competència interior. Intentarem superar-ho. Això ja ho hem vist. En gran mesura, aquí a Europa tenim exemples d'això. Imagineu, abans de tota aquesta feina feta per la Unió Europea, doncs, si realment hi hauria a la mateixa taula de negociació els alemanys i els jueus i les víctimes de les guerres i intentar trobar solucions mútuament beneficioses. Europa durant molts segles, durant moltíssims segles, ens va ensenyar als seus habitants a odiar els seus veïns. Europa era l'indret on veies conflictes continus, perpetus, conflictes que es remuntaven a centenars d'anys. I en qüestió d'unes quantes dècades, Europa s'ha transformat, ha transformat totes les relacions internacionals, i això ha partit d'Europa. I acabaré amb un comentari més personal. Quan jo era un nen, abans de la Segona Guerra Mundial, ha plogut molt des d'aleshores. Jo era un nen, vaig néixer a Polònia i estava envoltat per fronteres difícils. No hi havia una sola frontera amistosa amb cap país. El país estava absolutament aïllat. I de petit recordo sentir molta, molta por. Tothom creia que s'atansava la guerra i aquesta idea que per tots cantons estaves envoltats d'enemics, que no tenies amics enlloc, doncs això només anunciava desastres. I va ser doncs, aquest malson de la meva infantesa, dels meus anys d'infància. Ara Polònia no té cap frontera amb un enemic al seu voltant. No hi ha cap enemic que s'estigui preparant per envair el meu país. Això és la gran diferència, i és una diferència molt important. Si som capaços de fer el mateix a una escala superior i fer aquest segon salt, des de la comunitat local a l'estat-nació, va ser el primer salt, i ara de l'estat-nació a la humanitat, doncs amb això doncs potser seria l'èxit més important de la història de la humanitat. Bé, farem ara, si ho desitgen, una mica de col·loqui, en el sentit de ell contestarà les preguntes que es plantegin, i el que els agrairé molt és que em facin senyals i jo aniré donant torns de paraules. És clar, els que no són a la sala, pobres, no podran fer senyals, però això de moment no es pot arreglar. Bon vespre, senyor Bauman. Fa uns dies li vaig sentir
en una entrevista que li van fer a Barcelona. Yeah, it's being interrupted, but right? Yes, I. Deia que fa pocs dies li vaig sentir en una entrevista que li van fer a Barcelona parlar sobre el que ha parlat avui en aquest discurs, sobre el divorci de la política i la societat. I vostè deia una frase molt interessant, que era: quan jo era jove ens preguntàvem què volíem, però no qui ho faria, perquè confiàvem, deia vostè, en que qui té el poder ho farà. La meva pregunta és: no creu vostè que el problema encara va més enllà i que el que passa és que la societat en general no sap què vol, i en tot cas, si sap què vol, no va en el sentit que ha dit vostè d'aquesta necessitat de comunitat universal, sinó que en els països desenvolupats, que diem desenvolupats com a Europa, l'Europa que hem creat, la majoria de la societat ara en crisi es veu clarament com el que vol és o bé, una gran part, recuperar el poder adquisitiu per poder seguir consumint, o bé, ni es planteja què vol ni què sap, perquè és una classe totalment, una classe social totalment desinformada, que no té cap consciència de classe i no sap directament què vol. Aquesta és la meva pregunta. Well, it's a very important question you ask. És una pregunta molt important la que acaba de formular, i moltes gràcies per haver tret aquest tema. I estic d'acord, la primera part del comentari. Sí que és veritat que hi ha una desconfiança cada cop més gran, no en un partit polític específic, sinó en general en el sistema polític, i aquesta manca de confiança perquè govern rere govern, rere govern, rere govern, continuem fent exactament les mateixes coses. És a dir, que no compleixen les promeses que ens havien fet. I per tant, cada cop més, en l'actualitat, la gent es rebel·la. No perquè tinguin una visió del futur, com dius tu, en aquest sentit tens raó, no tenen cap visió del futur, sinó que els guia la frustració, és a dir, aquestes promeses del govern que després no acaben complint, i a partir d'aquí entren l'oposició al poder, senzillament perquè alhora l'oposició pugui arribar al govern i quedi descartada per unes eleccions, però hi ha molts pocs governs que puguin sobreviure dues legislatures seguides. Normalment no passa això. Per tant, això és el que estem veient. I també, després has comentat un segon problema en aquesta pregunta, molt important, que és molt més difícil de respondre que no pas el primer. I és que la gent no sap el que vol. Que el que realment passa és que en l'actualitat no tenim una imatge del que consisteix, diguem, una utopia del que seria una bona societat. No tenim una societat modèlica, que és la que voldríem entre tots que tinguéssim a la realitat. Jo el que sospito, el que crec, és que part d'aquesta responsabilitat per les circumstàncies actuals és que hem deixat de pensar en aquest model de societat positiva, de societat modèlica. I això s'explica perquè no hem sabut respondre a la pregunta: si inventéssim una societat modèlica, qui l'ha de crear? Com que hi ha aquesta desconfiança en tot el sistema polític, no sabem qui la crearia o qui la regiria. I ja no creiem en l'Estat, en la capacitat de l'Estat de complir aquestes promeses. I és per això que s'experimenten en vies alternatives, ocupar l'espai públic, tots els indignats, tots els moviments que han anat ocupant, diguem, espais públics de les ciutats, han intentat aplicar aquesta democràcia directa, una democràcia que pot servir de mediació per oblidar d'una vegada per totes aquesta democràcia representativa de segles en la qual ja no creuen. Per tant, en certa manera és veritat que hi ha una impaciència, ens està recordant amb aquesta pregunta, doncs que hauríem de tornar a pensar en una via alternativa de viure.
i això doncs, ens donaria una major satisfacció. Això és per aquesta necessitat que he intentat insinuar abans, i és que el camí cap a la solució serà molt complicat, molt espinós, ple de traves, serà molt, molt difícil. I per tant, haurem de fer molts sacrificis per arribar-hi. Perquè, entre altres coses, el que ens topa, el que ens tanca el camí perquè no hem sabut encara doncs, resoldre-ho, són aquest principi que té 200 anys d'història, que el camí per a qualsevol solució de qualsevol problema social passa per l'augment del creixement econòmic. El creixement econòmic és la panacea de tots els problemes. És doncs, la condició sine qua non per poder resoldre qualsevol problema social. Aquesta creença la tenim des de fa anys i és una creença que s'ha institucionalitzat. Ja hem creat tota una xarxa d'institucions i d'organismes que existeixen precisament a favor per poder promoure aquesta idea. Però darrere hi ha uns pressupostos més tàcits, hi ha doncs, les condicions que aquest creixement econòmic pot prosperar sense fi, és a dir, que continuarem, el planeta ens podrà donar tots els fons que necessitem, encara que la demanda pugi, encara que tinguem desitjos de consumir més, doncs, que siguem cada cop més agressius, i el planeta sempre ens abastirà. No? Segons determinats càlculs, doncs hi ha càlculs, diguem, en competència, però n'hi ha un que sembla força digne i força consensuat, i és que ja hem consumit diàriament gairebé un planeta i mig. És a dir, que consumim més, un 50% més, del que el planeta és capaç de donar-nos sense destruir-se, sense deteriorar-se. Un i mig. Consumim un planeta i mig. Hi ha altres càlculs que diuen que en qüestió de 40 anys, per tant això ho viureu, vosaltres ho viureu, doncs si continuem per aquesta via, amb aquesta ideologia del consum perpetu, d'aquest creixement econòmic continu, no necessitarem un planeta i mig, sinó 5 planetes. Ens caldrien 5 planetes. I per tant, doncs és impossible, diguem, o poc probable que en 40 anys descobrim 5 planetes on habitar. La segona cosa que ha de ser renegociada, però que és un dels fonaments, dels pilars de la nostra vida moderna, la nostra existència moderna, és la idea que la felicitat humana sempre s'aconsegueix gràcies a comprar, a consumir. Tot aquest augment del consum. Felicitat significa consumir més. Coses més sofisticades, més interessants, més fascinants, tots aquests objectes. I a poc ens anem oblidant de com podem ser feliços però sense passar per anar a una botiga, senzillament xerrant amb un veí o doncs, vivint, diguem, en felicitat amb la família, cooperant i millorant el teu entorn, el teu barri, i milers de maneres d'aconseguir aquesta alegria. Per tant, tota aquesta ortodoxia tradicional, diguem, de cerca de la felicitat, ha estat deseducat, desaprès, ho hem oblidat, ja no sabem com aconseguir aquesta felicitat d'aquesta manera. Per nosaltres, l'únic substitut que hem trobat per totes aquestes alternatives a la felicitat és anar a comprar. I com més sovint, millor. Fins i tot es pot fer des de casa, asseguts, tranquil·lets, perquè amb internet podem comprar qualsevol cosa, no cal ni que vagis a la botiga. Però d'una manera o una altra, tot queda mediat, tot passa per aquest increment i aquesta diversificació del consum. Això també doncs, crea un model de vida insostenible. No podem continuar per aquest camí durant gaire més temps. I qualsevol persona intel·ligent ho entén. Ho entén en el més profund dels seus cors. I tot i així continuem comportant-nos com si no ho sabéssim,
com si tot això fos una enganyifa. I tots els poders de la terra, els poders del convenciment, de l'aplicació, del compliment, de la temptació, de la seducció, el poder dels mitjans de comunicació, dels interessos comercials, tots aquests poders avancen a la una i és intentar fomentar aquest consum i que seguim tots comportant-nos com fins ara. I això és el que tu preguntaves. Per això la teva pregunta era tan rellevant. Hem de ser capaços de seure'ns, de reflexionar de manera detinguda sobre la manera en què vivim i repensar-ho tot. Pensar quin és el model de societat volem que sigui vivible, que sigui hospitalari, que ens porti la felicitat i sigui sostenible. Merci bueno, és una mica continuant amb la resposta que ha donat i també lligant-ho amb la seva exposició. Bàsicament, Vale. Sorry, could you repeat? Sure, yeah. Bàsicament, la crisi a Europa o les forces que empenyen la política europea, per lo que he entès, no, hi ha la part humana o la part humanista, que d'alguna forma també ha sigut la raó d'Europa, i després, d'una altra banda, tot aquest poder, no? D'alguna forma ha parlat de poder d'una forma separada de govern, no? De govern. Aleshores, si el poder al final és el poder econòmic, tot el que ha dit vostè està molt bé, jo ho comparteixo totalment, no? Però això és des d'un punt de vista molt individual de modificar els nostres estils de vida per tal de viure més sosteniblement. Però de quina manera podem conciliar una altra vegada poder i govern i societat civil? O sigui, com la societat civil pot donar o enfrontar aquest poder econòmic que d'alguna forma és una mica la causant de la crisi? I com, o sigui, perquè al final penso que deu ser una crisi de valors, no? Si aquests ens movem per valors diferents, humans i econòmics, potser la solució és tornar a donar l'importància real als humans en comptes dels econòmics i com la societat civil pot fer que poder torni a estar en les seves mans en comptes del poder econòmic. Gràcies. Well, again, I can agree with most what you said, and it's true that the present crisis has many dimensions. Que la crisi actual té moltes dimensions, he intentat citar-ne algunes. Vostè ha mencionat, per exemple, la crisi de valors. Sí, efectivament, hi ha crisi de valors. Fa un moment estava parlant d'aquesta idea de que la búsqueda de la felicitat passa per comprar i passa per les botigues. Això també és una crisi de valors. En el nostre horitzó de valors, per primera vegada a la història, sembla que estem entrant en una nova època geològica, l'antropoceni. L'antropocè, és a dir, nosaltres com a espècie humana som un factor que està influint en el factor geològic de la nostra Terra i aquest és un problema nou que sembla que hem reciclat gairebé d'una manera teològica des del punt de vista dels valors i no sabem com gestionar aquestes coses. Efectivament, hi ha una crisi de valors, però és que més enllà d'això hi ha una gran pregunta, una pregunta molt important. Jo, quan era
jove, i em sap greu perquè sempre els grans parlem de quan érem joves, jo no sóc una excepció, però jo quan era jove, els meus col·legues, la meva generació, doncs es preguntava què s'havia de fer, però la veritat és que jo no recordo cap consens de qui havia de fer les coses, perquè sembla que tothom està convençut que quan algú sap què s'ha de fer, doncs l'Estat ja ho farà, ja l'Estat proveirà per tot el que calgui fer. I avui estem en una situació en què, d'una banda, tenim el poder, un poder absolutament decisiu que conforma el nostre futur col·lectiu, les nostres previsions de vida pels nostres fills, pels nostres nets, un poder que no està subjecte a cap control polític, és a dir, que pot fer una mica el que li dongui la gana en funció dels seus propis interessos. Aquest poder està exempt del control polític, però d'altra banda tenim la política, i aquesta política pateix constantment de la manca de poder. Fins que no juntem aquests dos elements, jo crec que no hi haurà cap acció real possible. Estarem enfrontant-nos a una crisi rere l'altra. Fins que arribi aquest moment en què s'acabi perdent tota la força, tota la capacitat, la imaginació de continuar la lluita. I jo crec que realment l'única alternativa que tenim és aquesta. És a dir, tirar endavant, i crec que la resta de la nostra vida la dedicarem a intentar justament casar el poder i la política. La qüestió és, aquest casament es pot refer? Aquest divorci del que mencionàvem abans, doncs es pot arreglar? Aquesta és la gran pregunta. Els problemes ja són globals, aleshores, doncs qui sap, potser realment aquest matrimoni, no sé, s'haurà de fer en alguna mena d'església global. Haurem de buscar alguna església global que sigui més propera al cel. No? Aquest matrimoni li haurem de trobar una solució. Estic fent una mica de broma, però de fet estic parlant molt seriosament. Sembla una mica còmic, oi, fins a cert punt? I us sembla precisament per aquesta distància que hi ha tan gran entre nosaltres i els esforços que calen fer. En tot cas, tenim problemes urgents, i aquests problemes urgents són la clau, evidentment, per al futur de la humanitat, i hem de buscar aquestes solucions. Bé, moltes gràcies per la seva conferència. És un verdader privilegi tenir-lo avui entre nosaltres. La meva pregunta va referida a una expressió que vostè ha utilitzat, que és la del doble vincle. Vostè deia aquesta situació en la que estan els països europeus, els governs europeus, s'assembla a la que els psicòlegs descriuen com a doble vincle. El que vostè no ens ha dit és que el doble vincle se situa a l'origen de l'esquizofrènia en la psicologia clàssica. I jo li volia dir que l'esquizofrènia, per guarir una malaltia com aquesta que vostè, de la que vostè ens abocava, es necessita algun tipus de tractament o de teràpia, o que hi hagi algun fet fortuït que produeixi el trencament d'aquesta situació doble vincular. Ja sé que vostè ens ha dit que no és profeta, però sí que m'agradaria que ens digués una mica més d'on pensa que pot venir aquest trencament de la situació doble vincular. Jo crec que hi ha un patiment, diguem-ne, psíquic generalitzat. Hi ha moltíssima por, hi ha moltíssima angoixa, hi ha la població en general, no? Estem espantats, angoixats, és un moment en què qui més qui menys, no? Parla de por. L'altre dia al Twitter hi havia un tuit que deia: l'home està format per 2/3 d'aigua i 1/3 de por. Potser aquesta por i aquesta angoixa estan causades per aquesta situació doble vincular. La meva pregunta és, vostè veu d'on ha de sortir la força per trencar aquesta situació doble vincular? Moltes gràcies. Well, I...
I hope that I explain in the context of my lecture why I am not in the business of counseling or prophesizing. You know, I don't have solutions. I didn't come here to tell you what you have to do, what you must do. I try simply to paint a canvas. What is the landscape today and what you have to take into account, whatever you decide to do. But decideixi fer el que calgui fer. Però al final tot dependrà no pas del meu assessorament o del meu consell, sinó que si hi haurà una veu entre moltes altres. Però, com deia Václav Havel, tot depèn de la cançó que vosaltres, poble, voleu cantar l'any vinent, i l'any vinent, i l'any vinent. Jo no sóc profeta, efectivament, i per tant no puc respondre a aquesta pregunta. Ara bé, vostè mencionava l'esquizofrènia i aquest doble vincle. Molt bé. Doncs podríem enllaçar efectivament l'esquizofrènia amb aquest doble vincle, amb la doble pressió que trobem en moltes famílies mitjanes. I què es pot fer, doncs, per curar, diríem, aquesta afecció? Per cert, l'esquizofrènia és una qüestió qüestionada, valgui la redundància, per molts psicòlegs. Hi ha alguns que qüestionen l'existència mateixa de l'esquizofrènia com a malaltia. I bé, repeteixo, ho qüestionen, però el fet d'estar sota una doble pressió, és a dir, dos elements que venen de direccions oposades, doncs un se sent allò entre l'espasa i la paret. És difícil, és servir a dos amos, a dos caps alhora, a dos senyors alhora. I algú mencionava fa un moment el tema de la crisi de valor. Doncs bé, els valors també tenen a veure amb la tendència aquesta a l'esquizofrènia, per exemple, el valor de la seguretat o el valor de la llibertat. Són dos valors, els dos, sumament importants. No podem imaginar cap vida quotidiana decent sense aquestes dues coses. Cal sentir-se segur i lliure, però com reconciliar aquestes dues coses? Si volem més llibertat, un ha de cedir part de seguretat, i si volem més seguretat, aleshores hem de cedir una part de la llibertat. És a dir, constantment estem sota aquests dos desitjos, aquestes dues tensions, que són les dues igualment importants. Però, clar, no es pot tenir un pastís i menjar-lo, no pot ser el plat i a les tallades alhora. No, és aquesta qüestió dels valors i dels dilemes. Li agraeixo molt el fet que hagi mencionat la por, perquè la por és justament un tema central de la meva recerca, de la meva investigació. Jo he escrit un llibre que parla sobre la por líquida, la importància d'aquest sentiment de la por en la vida quotidiana. I en el llibre també intentava subratllar la diferència entre la por contemporània i les pors del passat. Què hi ha de nou en la por actual, en la por contemporània? I la meva idea, el que jo suggeria, era que el que hi ha de nou aquí és que les pors estan com diluïdes, difoses, no estan fixades, sinó que ens amenacen des de punts que no estan gaire ben definits, que no reconeixem clarament. Són pors que venen gairebé per sorpresa, sense avís previ, i que ens agafen sense que estem preparats, com dic, per sorpresa. L'avantatge, si es pot parlar d'avantatge, de les pors d'abans, és que eren pors que estaven ancorades, fixades. Sabíem de què es tenia por i de què s'havia de tenir por.
Si enviaves el teu fill a escola, sabies de què havies de tenir por. Per exemple, del llop. Si el nen anava pel bosc, doncs havies de tenir por del llop. I, en fi, aquestes eren aquestes històries, no? I jo anava sempre sol a l'escola tranquil·lament perquè als meus carrers no hi havia llops. Ara, no sé, hi ha bojos o terroristes internacionals o, en fi, gent que sembla que pot destruir tota una escola així de sobte, destruir les aules. I les pors estan molt més fragmentades, disperses. I cada vegada tenim més informació d'aquestes pors que no coneixíem abans, que són noves, i tenim aquesta por constant que ens assetja, perquè això de la por és un gran negoci. Hi ha moltes empreses que es beneficien del sentiment d'inseguretat, d'aquestes pors disperses, diluïdes, fragmentades, d'aquestes pors no definides. Sembla que cada dia aprenem l'existència de verins que abans no existien, de verins que, no sé, coses que abans ens recomanaven que consumíssim i ara doncs resulta que no som bones, no? De totes aquestes coses que produeixen càncer, per exemple. O ens parlen de moltíssimes malalties que abans senzillament ni teníem consciència. Ara ens diuen que podem perdre els pèls de les celles segons el que prenem. I doncs sempre hi ha un laboratori farmacèutic que et dona la solució que puguis comprar perquè així doncs ja no tindràs la por de perdre els pèls de les celles. Això evidentment no ens farà immunes a d'altres pors possibles. És a dir, que el mercat està així, sotmès a aquesta mena de coses. Estem en una situació que és d'una manera endèmica i orgànica absolutament insegura. Abans, doncs, sí, confiaves a les empreses o confiaves en el que et deien que la teva esperança de vida doncs millorava si feies aquesta cosa o aquesta altra i tenies una idea molt clara, no? Sabies que si feies bondat en certes coses doncs tenies una recompensa. I ara, de sobte, les empreses que abans doncs et donaven consciència de sobte desapareixen i se'n van a Índia o se'n van a no sé on, se'n van, no sé, de Girona, se'n van d'Europa, se'n van d'Espanya, d'on sigui, no? Tot es dilueix. És a dir, que aquelles coses que abans eren segures, doncs ja no ho són, és com viure en parella, abans era la parella per sempre. Aviam, jo no estic dient que les parelles d'abans totes fossin felices, i que els matrimonis fossin feliços, però si parlem de seguretat, doncs sí, eren segurs, eren per tota la vida, no? Doncs com a mínim des d'aquesta perspectiva diríem que no hi havia perills, perquè les coses estaven tranquil·les i segures. Ara no, ara tot és indefinit i difós i diluït. I aleshores hi ha molts perills que ens assetgen. I sembla que ens alliberem d'una por per caure en el parany d'una altra por. I d'altra banda, sembla que els laboratoris farmacèutics doncs van creant noves fonts d'ingressos gràcies en bona part a aquestes pors. Hi ha, no sé, ens volen vendre nous productes, però que tots aquests laboratoris ens venen és la mateixa cosa, és a dir, la salvació, la seguretat, la salvació d'aquest perill en el que et trobes. Em sembla que haurem d'anar per acabar, diríem, perquè i agrair absolutament l'exhibició d'energia a favor nostra que ha fet el professor Bauman. Vull tornar a agrair al Centre Cultural La Mercè la gran oportunitat que ens ha donat a tots aquest vespre. Thank you very much, Professor Bauman. It has been an extraordinary privilege to have you here and to have the opportunity to listen at your heterodox words. Thank you very much. Thank you.